Una petita presentació de la Viviana. La Viviana es va conèixer aquí a l'Ateneu. Ella, segons resta el paper, és dramaturga, poetessa, és també actriu, actua a Tarraco Viva i és una persona molt vinculada dins del món poètic i interpretatiu de la ciutat. Però jo voldria dir també que avui l'Ateneu té un gran honor en tenir-la a nosaltres com a persona del seu currículum familiar. Permetem que ho expliqui. El seu avi va ser el darrer director del diari de Tarragona en època republicana. El seu pare i la seva mare, actriu i actor respectivament, van ser, sobretot el seu pare, va ser el descobridor de la famosa Núria Svent. No cal que digui res més en quant al currículum i l'agraïment que es mereix tenir-la avui amb nosaltres perquè ens honora amb aquesta Ateneu. Moltes gràcies, Viviana. Gràcies. I ara ja et dono la paraula com a president, però jo ja em retiro. Viviana de Salvador. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bona tarda. En primer lloc, agrair a l'Ateneu i al seu president, el Jordi, amb qui m'uneix una bona amistat, a l'haver-me convidat avui aquí. Efectivament, he estat més d'una vegada recitant, actuant, amb el Carles Clanxet també, i sempre és un plaer venir, la veritat. I avui és un plaer una mica especial perquè estem en una situació, com bé deien ells, molt complicada, molt atípica, una situació que ens ha afectat a tots, amb uns més, amb altres menys, però en general a tota la societat, a tota la ciutat i molt més enllà. I justament el nom del llibre que avui m'han fet l'honor de demanar-me que presentés creix que és absolutament adient amb la situació. Hem estat durant molts mesos i prego interiorment perquè no torni a passar. Tancats dins de casa, tancats dins del nostre petit món, i hem tingut que cercar a dins nostre moltes vegades motius per no llançar la tovallola, per no sentir-nos esclafats per tot el que estava succeint. I en moltes persones això es materialitza amb uns sentiments i amb unes vivències que a cops necessitem expressar mitjançant l'escriptura. Crisàlide és un nom molt adient, com deia. Crisàlide és allà aquell lloc on es verifica la metamorfosi d'un ésser viu, que ha de ser una criatura que potser és poc atractiva. El fet d'estar tancada dins un petit receptacle la fa transformar en quelcom formós, vell, i sobretot lliure. Em penso que és un títol molt metafòric amb tot el que està passant i em penso que precisament aquests moments de reflexió, d'interiorització i de vegades d'introspecció que una situació com la que hem viscut i com la que encara vivim, perquè vulguem que no, encara estem semiconfinats, tenim confinades les abraçades, tenim confinats els petons, tenim confinats els a les encaixades de mans. Tenim confinades moltes maneres d'expressar els sentiments i en aquests moments estem com a tancats dins una crisàlide dins la qual podem arribar a tenir aquesta espècie de transformació que ens faci encara més forts, que ens faci encara més vius i que ens serveixi per expressar tot allò que ens surt d'aquí i que potser ara mateix no podem expressar com voldríem. 33 llibres, un número molt màgic. Jo al número 33 li tinc un especial carinyo per algunes raons personals que no venen al cas. 33 llibres són tota una vida, tot un recorregut, tot un seguit de sentiments, tot un seguit de feina a l'hora de posar per escrit aquests sentiments i sobretot tot un seguit d'inspiració. Aquella musa que a vegades ens truca a l'orella i ens diu, escolta, m'escriu això, digues això que et passa pel cap i pel cor, expressa-ho perquè possiblement
serà un doble alleujament per tu, perquè podràs expressar allò que sents, i pels que et llegeixin, perquè possiblement els faràs sentir i els faràs reflexionar. I això és el que aquest llibre i els 32 que van venir abans va aconseguir i aconsegueix i aconseguirà amb els llibres vinents, que no dubto vindran. Som dins una crisàlide. Sembla que la porteta s'ha obert una miqueta. Sembla que la llum del sol entra una mica. Hem de tenir cura que no es torni a tancar. Però mentre hi estem, aprofitem i fem coses tan belles com aquesta crisàlide que jo tinc des de les mans. Ha estat un plaer llegir-ho i ha estat un plaer enorme presentar-ho. Moltíssimes gràcies a tots i gaudiu-ne. No deixeu mai la poesia de la mà. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Viviana. Molt amable per aquesta presentació tan acurada que has fet.